Hola, sóc el Lluc dels Booktubers de Creix i avui us porto la ressenya de Dents de Lleó. El llibre aquest està escrit per Laura Albadó, Adriana Bacardit, Arlet Mollà i Mònica Xifré, que són 4 noies que en el moment en què ho van escriure eren adolescents, i doncs llavors tenien aquí, transmetien realment el que ells pensaven i tal, i el llenguatge d'aquest llibre és bastant col·loquial, malgrat, a veure, al ser un llibre publicat per una editorial, doncs no és que digui qualsevol cosa, però és un llenguatge molt col·loquial, dins del que es pot posar en una novel·la oficial. I realment, com que les escriptores són d'aquesta edat, en el moment que escriuen d'aquesta edat, i jo soc d'aquesta edat mentre estic llegint aquest llibre per aquesta edat, doncs és fàcil d'identificar-se perquè no estan parlant així, en plan, per la cara d'algú que no coneixen. Primer faré una ressenya sense spoilers i després una mica més amb spoilers per poder comentar més el llibre i coses d'aquestes, no? Aquest llibre es basa en la història de 4 amigues, que són la Mariona, la Txell, la Bet i la Cira, que són amigues de tota la vida i es porten superbé. Aquestes 4 amigues són, això, com he dit, amigues de tota la vida, es porten superbé i cadascú, dins del que està supercontenta, no? Llavors passa un fet que després les fa canviar totes totalment i cada una va tenint els seus propis problemes, dilemes i coses d'aquestes que fa que a l'adolescència, més o menys per aquesta edat, a la meva edat, et pugui sentir molt identificat amb cada un dels personatges, ja siguin femenins, masculins, tot, el que sigui. Com bé he dit en l'altre apartat, les 4 amigues estan molt unides i tot això, fins que resulta que la Mariona els explica que té càncer. Des d'aquest moment ja totes estan més centrades en el problema de la Mariona i comencen a deixar una mica de banda els seus problemes fins que llavors cadascú intenta oblidar-se més o menys del problema de la Mariona. Llavors totes comencen a tenir problemes. Durant el llibre veiem diversos personatges com són, a part de les 4 amigues principals, la Mariona, cap a la meitat final de la història, coneix un noi que es diu Pol i que s'enamoren. S'enamoren. Després la Bet, durant quasi tot el llibre, resulta que té un nòvio que es diu Roger, però que aquest Roger no la tracta massa bé, que diguem. Hi ha més aviat una cosa que es diu maltractament o violència de gènere, que acaba malament. Fins que la Bet decideix tallar amb el Roger, però com que sap que li podria seguir fent mal en el moment de tallar, decideix fer-ho en lloc on les seves amigues la vegin i sí, d'aquesta manera, que encara que després li pega ja amb un casc de moto a la cara, doncs les seves amigues i tal l'ajuden i fan fora el Roger i l'envien al carrer, literalment, estaven al carrer. Després també tenim el David, que és el nòvio de la Txell, que al principi mirador secret durant una part de la història, però després acaben sent nòvios des del dia que la Cira fa una festa i els convida a tots, el David, la Txell i tots els altres amics i amigues. I per últim també tenim la Cira, que la Cira té una relació amb el Marc, però durant un dia que se'n van de concert, les 4 amigues acaba liant-se amb una noia i llavors comença a fer que aquesta relació amb el Marc vagi una mica fins al moment en què es trenca, malgrat que s'estimen els dos. Però bueno, com que la Cira no s'aclara gaire les coses, passa una mica. Els pares de la Cira tenen molta pasta i per això tenen una casa fora on fan una festa superdivertida. I per últim, al final del llibre, resulta que la Mariona, la noia amb càncer, acaba morint. I
acaba deixant una carta d'acomiadament a les tres amigues i al Pol. És emotiu però no fa plorar. Es diu Dents de lleó perquè a la carta del final de la Mariona doncs parla sobre que les tres amigues i el seu nòvio són les seves dents de lleó, que estan totes unides però que després quan algú les bufa se'n van volant, però que no se'n van mai soles. Fins aquí la ressenya d'avui, espero que us hagi agradat, que us llegiu aquest llibre, que no hagueu mirat els spoilers si us volíeu llegir aquest llibre i que us ho passeu bé. I si voleu plorar, ploreu. Jo no us ho negaré.